Hola, bona tarda. Bona tarda a totes i a tots. Avui, 14 d'abril, fa 90 anys que la gent de Reus, els reusencs i les reusenques, van sortir al carrer a celebrar la proclamació de la Segona República amb eufòria i amb molta il·lusió. Perdoneu, que se'm va el micro. D'aquests esdeveniments ens en parlarà avui el Joan Navaix, historiador reusenc, que ha centrat el seu estudi en aquest període de la nostra història local. A més, després tindrem un espai per poder fer un torn de paraules, si voleu fer preguntes, aportacions, perquè estem segurs que gaudireu moltíssim les seves explicacions. Primer de tot, però, tenim aquí a la Montserrat Joan Pere, que... Foraster. Ai, perdó. Perdó, foraster. Foraster, no fa res, dic Joan Pere, però... Perdó. Que dirà unes paraules en memòria de l'Arcadi Oliveres, que com sabeu ens va deixar la setmana passada i que tenia un vincle molt important a nivell familiar, d'amistat i també d'activisme amb la ciutat de Reus. Així que comencem amb la Montserrat, després vindrà el Joan i després farem el torn de paraula. Moltes gràcies. Disculpa. No, ja ara. Ai. Bona tarda a tothom. Primer de tot, el que volia fer era agrair la iniciativa de la gent de Construïm República per haver-me convidat a dir sobre unes paraules sobre l'Arcadi Oliveres. Però abans d'això, jo voldria recordar una mica com va sorgir això de commemorar el Dia de la República en un entorn d'amistat i de la gent que més o menys ens coneixem. L'any 2009, els meus companys d'Iniciativa per Catalunya Verds, el Xavi Lagarda, la Carmen Ortiz, l'Eudald, l'Antonio, vàrem celebrar el primer dinar en honor a aquesta data. I des d'aleshores la commemoració es va anar fent gran amb la col·laboració de poetes. Van fer sopars, van fer xerrades, van venir historiadors com el Navaix, val? I arrel d'això es va anar engrandint aquesta celebració fins a l'actualitat, on l'associació Construïm República segueix l'estela per no oblidar la nostra història. Jo us ho agraeixo perquè hi ha gent de la que van començar doncs que ja no hi és. I és un plaer que vosaltres seguiu aquesta estela. Em varen demanar dir unes paraules sobre l'Arcadi Oliveres i la veritat és que jo no us puc dir res que no sapigueu. La majoria de vosaltres el coneixia personalment i d'altres segur que haureu pogut veure'l, escoltar'l, amb la multitud de xerrades que ha fet a Reus, a Catalunya, a Espanya i en molts llocs. I les entrevistes, multitud d'entrevistes que li han fet en els darrers mesos des de que ell va anunciar la seva pròpia i propera mort. Així doncs, jo no us faré un llistat de totes les causes pendents on ha treballat l'Arcadi Oliveres. Tan sols us voldria dir uns aspectes de l'Arcadi que per a mi són la clau que l'han convertit en una persona tan estimada i valorada per tothom que l'ha conegut. En la societat actual hi ha una allau d'informació, una allau de tertúlies, Twitter, Facebook, Google, Telegram, molta d'aquesta informació que ens arriba. No sabem si les fonts que l'han produït tenen alguna base o algun rigor científic contrastat. No sabem el seu origen ni l'interès particular de qui les fa córrer. Enfront d'aquesta informació desinformant que ens envolta, hi ha el mètode científic, analític, contrastat, documentat, així explicat a tothom que el volgués escoltar de l'Arcadi Oliveres. L'Arcadi, quan argumentava qualsevol dels seus temes que ell tocava,
fos el militarisme, el 07, la monarquia o els lobbies de poder, ho feia suportant sempre la seva argumentació amb dades contrastades i verificades. Així donava a l'Arcadi, això donava a l'Arcadi una credibilitat valorada per tothom. Això que feia l'Arcadi sembla que hauria de ser el normal. En canvi, ens tenen acostumats a la saviesa dels ignorants. Un altre factor que fa de l'Arcadi una persona tan estimada és la bondat i humilitat en la manera, el com i el quan de comunicar-se. L'Arcadi hi era sempre. No tenia mai un no per ningú. Anava allà on fos i arribava humilment, amb el seu cotxe atrotinat i el seu caminar insegur dels últims anys. No demanava mai res. El seu caché era una abraçada, un somriure tendre i al final les gràcies per haver-lo convidat. Bondat, generositat. Desvetllador de consciències amb saviesa, agudesa i un toc d'humor. Feia que les seves xerrades plenes de dades fossin digerides amb facilitat per tots els assistents. Per no dir els seus oximorons famosos ja a tot Catalunya i crec que mig món. Si us en recordeu, els seus oximorons com foc amic, fusteria d'alumini, intel·ligència militar, armes intel·ligents, duaners sense fronteres o el top ten de l'Arcadi, que sempre deia que és banca ètica, perquè si és banca no pot ser ètica i si és ètica no pot ser banca. L'esperança sempre present en el seu discurs i en la seva vida, malgrat els errors del món en què vivim. Esperança en què les coses poden canviar si som conscients, si som coherents i, sobretot, si no tenim por. Esperança, coherència i no tenir por són les paraules que ens ha repetit aquells últims mesos de la seva vida i que ell s'ha aplicat durant tota la seva vida. Jo hi afegiria la humilitat, que desprèn una persona realment sàvia, com l'Arcadi, Oliveres i Boadella. Per acabar, voldria dir dues coses. En primer lloc, agrair a la Janine, la dona de l'Arcadi, i als seus fills haver-lo compartit amb tots nosaltres durant tota la vida. Senyal inequívoc que s'estimaven de veritat. En segon lloc, crec que és un deure per totes les persones que vivim en aquesta ciutat deixar constància de la importància del llegat que ens deixa l'Arcadi. I una manera de fer-ho, entre moltes altres que es poden pensar, seria posar el seu nom a un carrer, una avinguda, una plaça, una biblioteca o alguna cosa ben important de Reus. Ho deixo a l'aire per si algú ho vol entomar. Moltes gràcies, Arcadi. Bona tarda, se'm sent? Sí, si no m'ho dieu, i aixeco el to de veu. Fa goig, eh? Primer de tot, per la gent que heu vingut, avui és un dia lleig. Penseu que fa 90 anys, el 14 d'abril 1931, va ser un dia esplèndid de primavera. Totes les cròniques, és a dir, va coincidir un bon dia climàtic i socialment. I avui tenim aquest dia una mica lleig. I d'altra banda, el lloc on estem, eh? Vull dir que el Mas Iglesias, que està bé de tant en tant que sortiguem de la zona confortable de Reus.
Ens hem acostumat, jo el primer, sóc el primer, m'ho dic per mi mateix, ens acostum, i mira que he vist cap a aquesta zona d'aquí, cap al sud de la ciutat, però normalment gairebé tot ho fem al centre, ja veieu que tenim uns equipaments esplèndids, públics de tots nosaltres, que els hem de treure profit. I a banda, l'exposició, m'imagino que ja l'han vista, ho han donat un cop d'ull, fent promoció i que la gent s'acostumi a baixar cap a les zones, diguéssim, de perifèria, entre cometes, de la ciutat, i que disfrutin del patrimoni i també d'aquesta exposició que val molt la pena. Us faré una exposició el més pedagògica possible. Com sempre, la gent que em coneixeu, sempre reivindico la funció social de l'historiador. Ja sé que estem vivint temps difícils, políticament no cal que us expliqui, jo crec que tots i totes estem una mica emprenyades, una mica cansades. Això sí, no ens podem permetre el luxe de defallir. Podem estar enfadats, cabrejats, jo crec que tenim raó, però no hem de defallir mai, això sempre ho hem de tindre present, i després us explicaré el que va passar, el procés que va conduir el 14 d'abril, i d'altra banda, al costat de la situació política, el tema de la pandèmia. Vull dir que ens està afectant a tots i a totes, i molta gent els ha afectat més directament. Hem de despertar. Es poden fer actes amb mesures de seguretat, abans ho estàvem parlant, despertar, no defallir, tirar endavant i continuar i continuar en direcció cap al futur, el que ens interessa a tots i totes. La funció social, què intentaré? La història ens pot explicar moltes coses, batalletes, anècdotes, ens pot servir també per entendre què està passant avui en dia. Això sí, no és cap fórmula màgica, que tot el que explicaré ja veuran com hi ha equivalències, coses que ens pot sonar, però no hi ha cap fórmula màgica per dir ei, això és el que hem de fer ara, no és la meva voluntat, el que passa que ens pot ajudar a entendre el passat, entendre el passat, què està passant al present, tot el que està passant, en pandèmia, política, etc. I també dibuixar una mica cap on poden anar les coses, d'acord? I més tenint en compte que la Segona República, el 14 d'abril del 1931, i la Segona República és un període històric que té molta influència avui en dia. I si no, jo tinc Twitter, no sé si algú té Twitter, m'imagino que sí, doncs un dels hashtags, és a dir, dels temes que s'ha parlat més avui, etiqueta, això que es diu l'etiqueta, era golpe d'estado. I em diran, golpe d'estado, el 14 d'abril, naturalment en els sectors espanyolistes ultres, amb Vox al darrere, que la voluntat que tenien avui és 14 d'abril, no hi ha res a celebrar, és tot el contrari, jo crec que s'ha de celebrar molt i continuar lluitant, i per ells, després us explicaré, el 14 d'abril per ells és un cop d'estat. Imagineu-vos com canvien la realitat, que no ens deixem enganyar. El 14 d'abril naturalment no va ser un cop d'estat, potser va ser un alçament civil, popular, democràtic, on la gent, la voluntat popular, va superar l'estatus quo i va imposar la voluntat popular, és a dir, la gent que volia república i més coses. Avui en dia, amb aquest context que abans us comentava, hi ha una paraula que pot ser que hi ha molta gent que li comença a tindre mania, que és procés. El procés, no? Cansa una mica, el procés independentista, des de l'any 2010 vivim un procés, etc. A veure, és una paraula maleïda, però per la gent que es dediquem més o menys bé a la història, sabem que la història en si és un procés històric i, per exemple, el catalanisme, el moviment catalanista, és un procés. I mireu, el 14 d'abril no va ser fruit d'unes eleccions, va anar molt més enllà. El 12 d'abril es va votar, majoritàriament van guanyar les candidatures progressistes republicanes, a Catalunya també catalanistes, i dos dies després va haver aquest alçament, mobilitzacions, i es va forçar la màquina per fer caure l'estatus quo. El que avui coneixem com règim del 78, doncs aquella època era la monarquia d'Alfons XIII, amb tot el que representava. I per què us dic això, que el catalanisme és un procés i el 14 d'abril és el resultat d'un procés molt llarg? Pel que us deia abans, estem cansats, però si defallim, els canvis són impossibles. I jo crec que el 14 d'abril és una lliçó de com unes persones van estar batallant desenes d'anys, molts i molts anys, per fer realitat el seu somni, el seu projecte, que era la República. I mireu, permeteu-me fer un resum breu, perquè veieu aquest procés que va conduir el 14 d'abril. Amb el catalanisme, com a moviment polític, és a dir, amb unes reivindicacions, neix a final del segle XIX. Per exemple, Reus va ser un dels puntals d'aquest moviment. Una de les primeres associacions catalanistes es va fundar a Reus. El primer diari fora de Barcelona escrit íntegrament en català, sabeu on va ser també? També va ser a Reus. Vull dir que tenim molta història, abans ho estàvem parlant, jo crec que ho hem de reivindicar i fer-ho nostre.
Doncs bé, a final del segle XIX neix el moviment catalanista, l'identitat ja ve de més de lluny, aquestes primeres associacions, es comencen a, hi ha el debat de presentar-se sí o no a les eleccions, finalment se presenta a les eleccions, a les eleccions generals de 1901 hi ha la candidatura dels quatre presidents, és la candidatura, quatre presidents per un de l'Ateneu Barcelonès, etc., que és el doctor Robert, el Domènec Montaner, l'arquitecte modernista també que va fer molta obra a Reus, etc. I l'any 1901 es funda un partit que va ser la Lliga Regionalista. Els hi sona, no? És un dels grans partits del catalanisme. La Francesc Cambó, amb discurs conservador, classista, regionalista, no molt radical en les seves postures, catalanistes. Si hagués estat per la Lliga Regionalista, no hagués hagut república. Es declaraven dinàstics, un discurs bastant ambigu. I em direu, doncs, d'on ve el 14 d'abril del 1931? Doncs amb aquest moviment catalanista va sorgir primer la Lliga i els sectors, diguéssim, més progressistes, republicans, d'esquerres, més oberts, si volem, vull dir, això dels adjectius és una mica complicat, van començar a reaccionar enfront, no en contra, enfront de la Lliga. Si la Lliga defensava els seus postulats amb el discurs catalanista, ells havien de fer el mateix, uns des de la dreta a la Lliga, nosaltres ho fem des de la vessant més republicana, més demòcrata, més d'esquerres. I el 1906 neix el Centre Nacionalista Català, 1906. Va fracassar, eh? I què representa? Doncs és un partit o una organització política que va agrupar el catalanisme popular, progressista, republicà. I per què recalco la data? Perquè si calculen del 1906 fins al 1931, veuran els anys que van haver de lluitar per fer realitat la república. 1906 podem dir que és el punt de partida que va arribar, ho estic simplificant, el 1931. És un, aquest moviment d'esquerres, el que va néixer amb el 1906 amb el Centre Nacionalista Republicà, no m'extendré gaire, no vull allargar gaire, però podem dir que va fracassar molts intents. Fracassaven, se'n muntaven organitzacions per disputes personals, pel context polític i social, no arribaven a consolidar-se i anaven fracassant. És un moviment polític on hi havia Lluís Companys, on hi havia Francesc Layret, l'advocat laborarista, etc. A Reus va tindre molta presència, després m'estendré una miqueta. Doncs aquest moviment va anar fent, s'anava equivocant, anava aprenent dels errors, autocrítica, etc. Unes coses feia bé, les altres malament. Penseu que mentrestant la Lliga cada vegada perdia més contingut catalanista, es feia, podem dir, més conservadora, més dinàstica, es va convertir en un puntal de règim dinàstic, d'Alfons XIII, en aquest cas, el que ens interessa, i arribem al 1931. Esquerra Republicana a Catalunya, que enguany també compleix els 90 anys. 90 anys d'un partit, déu-n'hi-do, amb els canvis que ha hagut, etc. Mireu, Esquerra Republicana va néixer el març del 1931, un mes abans de la proclamació de república, un mes abans que guanyés les eleccions. A correcuita es pot dir, Vull dir, bastant curiós la història. I Esquerra Republicana va confluir quatre sectors. Això de la unitat, ho sona, no? Sempre s'ha anat junt. No, s'ha anat junt sempre. Sempre hi ha hagut baralles. Jo crec que és condició humana. I mireu, Esquerra Republicana, el març de 1931, quatre sectors. El primer era Estat Català, que era el partit independentista fundat per Francesc Macià, a l'avi, ja hem vist les fotos de quan va visitar Reus, si no m'equivoco, crec que era els vols del 10 de maig del 1931, amb la multitud, l'home símbol, el gran president. Doncs Estat Català, que era el partit independentista, o més radical en els postulats nacionalistes. Després hi havia el Partit Republicà, el Partit Republicà Català, que era el de Lluís Companys, més moderat, com indica el seu nom, era més republicanisme. Em direu, era catalanista? Naturalment que sí, però pot ser que Estat Català era més radical i era més moderat amb aquests postulats nacionalistes, reivindicaven una república i que hi hagués un autogovern pel Principat. Després hi havia Grup L'Opinió, i em direu, què és això, Grup L'Opinió? Era una revista, si no m'equivoco, un setmanari de Barcelona, anaven fent diari, republicà d'esquerres, i es van agrupant, podem dir, uns personatges que pensaven, ideòlegs, un era Josep Tarradellas, per exemple, si no m'equivoco, i van crear com un grup que es va confluir dins Esquerra Republicana. I el quart sector jo crec que és més interessant, per la força que tenim la gent per construir coses de baix a dalt. Doncs mireu, si hi havia tres partits o tres grups, Estat Català, el Partit Republicà Català i després el Grup de l'Opinió, el quart corrent o grup o conglomerat, com ho vulguin dir, que va confluir Esquerra Republicana, va ser el catalanisme d'arrel republicà i popular de comarques.
I em direu, què t'estàs referint? Doncs els nuclis que treballen a nivell local i comarcal per la república, per la democràcia i per l'autodeterminació de Catalunya, perquè era la gran fita que tenien, doncs no es van agrupar, però cadascú van confluir de dalt a baix a Esquerra Republicana. Ja veieu, avui en dia la política, per exemple, com funciona normalment. De dalt a baix. Quan les coses funcionen i podem dir que tenen més consistència, sempre són de baix a dalt, paral·lelismes. Estic generalitzant, naturalment no és tan ideal. I per què poso tant d'èmfasi amb el catalanisme comarcal, aquest de base comarcal i municipal? Perquè un dels grans grups que va confluir Esquerra Republicana era el Foment Republicà Nacionalista. No sé si els sona. Era l'entitat republicana, democràtica, catalanista, bastant radical, de Reus. Era el nucli de Reus. Es va crear el 1906 i la bandera, saben que a l'entrada de l'exposició hi ha una bandera? És la bandera original del Foment Republicà Nacionalista, que més endavant es va conèixer com el Foment Nacionalista Republicà. El nom ja ho diu bastant, però manteneu la força, Reus, el paper que va jugar històricament. Doncs ja veieu, des del 1906 fins al 1931, anys de lluita, de vagues. Recordem que Francesc Layret, que és un dels personatges que va impulsar aquest sector polític, l'any 1920, si no m'equivoco, el desembre de l'any 1920, va ser assassinat, i també ho van pagar amb suor i llàgrimes. Ja veus, la lluita per tirar endavant. És a dir, que l'abril de 1931, del 14 d'abril de 1931, no van ser només unes eleccions, guanyen i proclamen la república. Darrere hi havia anys i panys de feina, de lluita i de treball, d'insistència, persistència amb els seus ideals. El procés immediat, el més immediat que va conduir el 14 d'abril, podem dir que va començar cap al gener del 1930. Des del setembre del 1923 va haver el cop d'estat del Primo de Rivera, la dictadura del Primo de Rivera, una dictadura que no va ser no comparable a la del general Franco, a la feixista, a la franquista. No, sí que va haver morts, però no va ser molt, molt, molt ferotge. Això sí, a nivell social, polític, sí que amb mà de ferro va controlar la població. Doncs el gener del 1930, en un context de crisi, em recordo, sona, no?, crec del 29, va començar a arribar els efectes de la crisi, la dictadura ja portava 7 anys, la gent començava a estar descontenta, el país no funcionava, i quan dic el país me puc referir també a Catalunya, però a l'Estat tampoc, a nivell de l'Estat, i el dictador, cansat, Miguel Primo de Rivera, podem dir que ja ho tenia tot fet, ja va fer la funció, apuntar la monarquia d'Alfons XIII, doncs el dictador, cansat, cada cop més aïllat de la societat, va decidir dimitir. Hi havia massa problemes, tenia una edat, va dimitir i es va exiliar a París. I em direu, lo lògic hagués estat que Alfons XIII hagués dit, vinga, anem a intentar tornar a la normalitat, de debò, anem a intentar que la gent voti i se decideixi una mica el futur del país. Naturalment no va ser així. Són borbons, ho porten a l'ADN. Què va fer l'Alfons XIII? Doncs ell, hi ha alguns testimonis que diuen que Alfons XIII no tocava de peus a terra. El mateix Francesc Cambó, el líder de la Lliga Regionalista, té unes memòries molt interessants que van entrevistar-se amb Alfons XIII i li va preguntar, majestat, què opina de la situació? I l'Alfons XIII li va respondre, tot fabulós, tot funciona bé, no veia els canvis que s'estava produint a la societat. I clar, la gent estava cansada, volia canvi. I el canvi què significa? Jo quan vull canvi voldria avançar, mirar cap al futur, millorar les coses, millorar el col·lectiu. Doncs Alfons XIII, podem dir que era miop en aquest aspecte, no s'adonava dels canvis que hi havia a la societat, i què va fer? Doncs va nomenar un substitut del Miguel Primo de Rivera, el general Berenguer, amb un període, i va començar un període que es coneix com la dicta blanda, la dictadura Primo de Rivera, i ara ve la dicta blanda. Va ser rigorós, va haver vagues, conflictes obrers, i van haver assassinats i morts, vull dir que no s'enganyeu pel terme aquest de dicta blanda. I quin objectiu tenia Berenguer? Doncs canalitzar la situació, reconduir aquella canalització, que no hagués ruptura democràtica, que no haguessin canvis, i que tot, és a dir, que tot canviés sense que canviés res. És a dir, continués la monarquia com si no haguessin hagut els anys de la dictadura. Imagineu, una mica allò de dir, escolta, anem fent com si no hagués... És a dir, podem dir que tractaven a la gent de tontos, per arrenclar. Podia una allò dient, el poble no sobirà, el poble no és madur, doncs tirem milles i tirem endavant. Què va passar també?
El general Berenguer tampoc no era tonto, vull dir, era un personatge dur, eh? No us penseu, eh? Eren personatges durs i pensaven, va veure com estava la situació i es va rentar les mans, va veure cap on anava la cosa, que podia haver una pugna, un xoc, i també va dimitir. I què va fer? Alfons XIII continuava igual, eh? no es volia donar compte del que està passant al seu voltant. Doncs va domenar l'almirall Aznar, no té res a veure amb l'Aznar que coneixem més contemporani, era un almirall, un altre militar, el va nomenar també cap del govern, en un període que es coneix com a dicta nula. Ja veieu el progrés? Això, aquests noms són posteriors, eh? Dictadura, dicta blanda i dicta nula. Són períodes durs, eh? Per exemple, el desembre de 1930 va haver una vaga general a nivell de l'Estat, a Reus amb incidència a Reus, i també van haver ferits i enfrontaments. Una vaga que em direu, conflicte social? Sí, però també era una vaga que reivindicava, ja se pot imaginar el que, democràcia, república, el que deia abans, avançar i tirar endavant. L'almirall Aznar, es creia una mica més llest, algú deia que era de Cartagena, si no m'equivoco, però molts periodistes de l'època deien que venia de la Lluna, perquè també estava al seu món, vull dir que no tocava de peus a terra. L'almirall Aznar, parlant amb l'Alfons XIII, amb el monarca, van pactar, van dir, anem a intentar reconduir la situació, que no hagi aquesta ruptura, com ho fem? Doncs anava a fer un calendari electoral per tornar a la normalitat constitucional, com deien ells, entre cometes, a les constitucions que havien estat vigents a principis de segle XX, és a dir, constitucions molt restrictives, no estem parlant de democràcia, com l'entenem, ni res progressista, ni tot això. Doncs van fer un calendari electoral, anava a fer que la gent vagi a votar, com la gent no s'entera de res, el que es deia, aquest menyspreu cap a la voluntat popular, i les primeres eleccions que podem convocar, quines poden ser? Les més inofensives, les municipals. Van fer un error de càlcul, van pensar la gent, o error de càlcul o no volien veure, jo crec que es van equivocar, van convocar les eleccions municipals pensant, són inofensives, la gent votarà per l'alcalde, per regidors, pel nivell de municipi, sense pensar ni en república, ni en autodeterminació, ni Catalunya, ni res d'això, i votaran els partits de sempre. I aquestes eleccions són les de l'abril, les del 12 d'abril del 1931. Però clar, durant tot aquest temps havia hagut una radicalització de la societat, havia hagut el crac del 29, la crisi econòmica va ser molt dura aquí d'aquells anys, la gent havia vist com la monarquia instaurava una dictadura i el país no avançava, no progressava ni socialment ni econòmicament. I es pot dir que en aquella època va haver un canvi de mentalitat. Per què ho dic, això de canvi de mentalitat? Jo sempre ho repeteixo molt. Quan hi ha canvis polítics, quan hi ha ruptures, etc., abans que es produeixi la ruptura, hi ha un canvi de mentalitat. És a dir, la gent s'adona, pensa, tots pensem, vull dir, això de menysprear la capacitat de la gent de pensar, jo crec que és una gran equivocació, la gent se fa el seu món, té una experiència, etc., i canvien, tothom han canviat. Pots evolucionar veient la teva experiència. I mirin, totes les grans revolucions que han hagut en el món contemporani no han estat fàcils, totes les ruptures democràtiques, i puc dir la Revolució Francesa, també la Revolució Americana de final del segle XVIII, la Revolució Russa, doncs abans que es produïssin aquestes ruptures dures, que són dures, abans va haver un canvi de mentalitat. Doncs aquí, al nostre país, més aquí pot ser Catalunya que la resta del conjunt de l'Estat, pot ser més, hi havia més, podem dir, pel tema de la identitat catalana, Primo de Rivera la va perseguir moltíssim, doncs la gent va anar fent un canvi evolutiu. La gent anava veient la realitat, la crisi econòmica, això no canvia, veus la monarquia d'Alfons XIII immobilista, etc. S'omplen la boca de bones paraules, però la cosa no avança, i a poc la gent que s'anava consensant que era necessari el que... un canvi cap a la democràcia, a favor de l'autogovern, que era un component molt important, la república. Un incís, quan parlo de república, clar, la república políticament ens imaginem, és un canvi de règim, no? És un canvi de la forma de govern, és a dir, on hi ha una dinastia que no l'ha votat ningú, posem una persona que l'ha portat la voluntat popular. No ens equivoquem, república significa més coses, per la tradició de la Revolució Francesa, etc. Significa democràcia, significa llibertat, fraternitat, etc. Ho dic molt perquè quan es va proclamar el 14 d'abril de 1931 la república catalana o la república espanyola, la gent el que va concebre era un canvi profund, més o menys profund, de la societat. Per això va crear tanta il·lusió col·lectiva. No era, escolta'm, traiem un monarca i posem un cap de la república, no, anem més enllà, millorem la sanitat, les condicions de vida de la gent,
els drets de les dones, el jovent que té dret a viure, etc. República, però amb contingut. El 12 d'abril de 1931, les eleccions. Què va passar a les eleccions del 12 d'abril de 1931? És una mica complicat, ja us explicaré per què. Van guanyar els partits republicans. A Catalunya eren bastants plural. Esquerra Republicana, per exemple, va guanyar Barcelona. Poc i Reus era una coalició, després amplia la informació. I a nivell de l'Estat va haver una coalició entre el Partit Socialista i els partits republicans. Per què deia que era una qüestió polèmica? Vinga, ja està. Sí? Vaig seguint? Sí? No em molesta? Si no m'ho dieu, eh? I em vaig aturant. Mireu, no hi ha resultats oficials de les eleccions d'abril de 1931. Me direu, com pot ser? Es va produir una ruptura democràtica, eh? El context va ser complex, va haver una ruptura, i la ruptura vol dir que hi ha un canvi en la societat i en les estructures de l'Estat. I les úniques dades que tenim a l'abast són de l'Institut Nacional d'Estadística d'uns anys després. I què ens diuen aquestes dades? No coneixem el nombre exacte de regidors ni dels percentatges, però sabem, per exemple, que les 7 principals ciutats de l'Estat espanyol, que eren, en aquest ordre, Barcelona, Madrid, València, Sevilla, Màlaga, Saragossa i Bilbao, el 70% dels vots van anar a parar als partits republicans i socialistes i el 15% als monàrquics. És a dir, no se sap exacte el nombre de regidors. I clar, em direu, això és problemàtic, no? I d'aquí ve el que us explicava abans del golpe d'estado que es pot llegir al Twitter. Aquest fet, que no hagin dades oficials contrastades, fa que hi hagin pseudohistoriadors i polemistes. Us sona el Pío Moa? Un que va dient que és historiador, no té res d'historiador. César Vidal, també us sona? Són aquests personatges, jo per mi són polemistes i pseudohistoriadors d'extrema dreta que es dediquen a intoxicar i a manipular absolutament. Tothom pot tenir la seva opinió, eh? Jo tinc la meva opinió, però clar, ells van més enllà i capgiren totalment les dades. Doncs com hi ha aquest buit de dades, que fan ells? No hi ha resultats electorals i segons ells, amb les dades de l'Institut Nacional d'Estadística, hi ha molts regidors que van sortir escollits en aquella època que surten com una etiqueta de no escrits. Som regidors que érem d'altres partits més minoritaris i surten com a banda. I segons ells, aquests regidors tots són monàrquics, tots són conservadors i tots són espanyolistes. I me pregunten, però ho fan això per manipular? Li resten legitimitat al canvi, a la República de l'abril del 1931, i perquè li resten legitimitat? Perquè aquesta manera estan justificant el cop d'estat feixista del juliol de 1936. Per ell, Franco, què va fer? Doncs va reaccionar a una situació d'injustícia. Ja veieu com capgiren absolutament tot. Per això no us estranyeu si aneu seguint l'actualitat com continuen capgirant. Que el castellà, per exemple, està perseguit a Catalunya. Vull dir, ja ho han fet des de sempre i ho faran sempre. I a Catalunya, què va passar a Catalunya? Doncs bé, per les dades que tenim, més àmplies en aquest cas, sabem que es van escollir 3.200 regidors republicans, 114 socialistes, 8 comunistes, 280 monàrquics, 280 només, i 1.270 no escrits, aquesta etiqueta que us deia més global. Qui hi havia aquí, per exemple? Els de la Lliga. Els de la Lliga eren no escrits. 3.200 republicans, majoria. I a Barcelona, què va passar? Que era la capital cap de casal, on tenia més pes polític, etc. El partit que s'havia creat un mes abans, Esquerra Republicana a Catalunya, va aconseguir, si no m'equivoco, de 50 escons en joc, en va aconseguir 25. Déu-n'hi-do a la victòria. Un partit que no estava consolidat va aconseguir gairebé la majoria absoluta. I em direu, per què va aconseguir la majoria absoluta? Doncs els historiadors indiquen dos grans factors. El primer, la figura de Francesc Macià.
l'avi, era molt atractiu, eh? Sempre, us heu fixat a les fotografies, sempre ben vestit, pentinat, petonejant petons, tenia molt carisma, i a més era un lluitador, eh? Havia renunciat al seu benestar per una causa com era la República i pel reconeixement del dret a autodeterminació de Catalunya. I Macià era el cap d'Esquerra Republicana de Catalunya. I l'altre gran factor que explica en part el triomf d'Esquerra Republicana és que el discurs d'Esquerra Republicana d'aquella època era molt obert. Hi ha un historiador, Salai de Cal, de Barcelona, que l'anomena populisme republicà d'esquerra. És a dir, un discurs molt obert a favor de república, democràcia, de Catalunya, i era tan obert que es va poder sumar molta gent. És a dir, no era sectari, era molt obert. Obert a tothom, a les treballadors, classes mitjanes, etc. I això li va donar el triomf a Esquerra Republicana. Tot i que cal afegir que la majoria dels municipis de Catalunya, com el nostre, com a Reus, el triomf republicà de l'abril de 1931 va ser fruit d'una coalició de partits. És a dir, Esquerra es va presentar en molts llocs, però va guanyar gràcies a una coalició de diferents partits, de partits de republicans. Després me centraré més en el cas de Reus. El 12 d'abril guanyen els republicans, ni que neguin, i que va fer el govern de l'almirall Aznar, o que va fer Alfons XIII, una mica desconcert. Es van quedar, no s'ho pensaven amb aquests resultats. Els dirigents de dretes més conservadors van quedar desconcertats, no sabien què fer, dient com pot ser que fins i tot els barris benestants de Madrid, els partits republicans i socialistes, van aconseguir un percentatge molt elevat de vots. La gent estava cansada, volia un canvi, volia millorar, volia avançar d'on fos. I que van fer els republicans davant, podem dir, l'inoperància, el desconcert del govern de l'almirall Aznar, els republicans més convençuts, els militants, els més bregats, van prendre la iniciativa, van començar a mobilitzar-se, van sortir al carrer i van prendre el poder. Democràticament, pacíficament, però això no és un cop d'estat. Això no és un cop d'estat. El govern, o molts historiadors diuen que Alfons XIII va respectar la voluntat popular republicana i va decidir marxar a l'exili tranquil·lament. No és exacte, tampoc. Què va fer Alfons XIII? Va fer mans i mànigues per intentar que les forces de seguretat que fessin, reprimissin les mobilitzacions republicanes. És a dir, que el govern, l'estat espanyol, monàrquic, dinàstic, encapçalat per Alfons XIII i el mirall Aznar, va fer tot el possible per mobilitzar la policia de l'exèrcit per reprimir els republicans. Hauria pogut ser un bany de sang, perquè la gent estava bastant crispada per tot el que podia passar. I em direu, no va passar res de tot això. Sabeu per què? O per el que s'explica, per les dades que tenim. Doncs sembla ser que els caps de les forces de seguretat li van dir al monarca, al Alfons XIII i al cap del govern, que no podien garantir que els soldats i els policies fossin lleials a la corona. És a dir, que la gent de base, també, molts policies estaven cansats de la situació, de les injustícies. La gent volia un futur millor, és el que volem tothom. La gent que mira el passat malament, de voler tancar-se, s'ha de mirar cap endavant, no? Jo crec que és el que volem tothom, el futur per tothom millor. Doncs és el que passava. I què va passar, doncs? Si no pots mobilitzar, no pots garantir que la policia te faci cas, si no pots garantir que l'exèrcit surti al carrer, no tens aparell per reprimir. Fent un parèntesis, l'1 d'octubre què va passar? No cal que el recordin, no? Què va passar? La força. L'Estat sempre utilitzarà la manipulació, la propaganda, però també els aparells coercitius que són legals, pot ser tant el judicial com la policia, per reprimir. Això ha passat sempre i passa, jo crec que passa en qualsevol estat del món i em temo que passarà també en un futur. Això sí, ja aviso, va haver fins l'últim moment temptatives per esclafar els republicans. Va haver tentatives, de gent, per exemple, un dels individus, no sé si els hi sona, el general Emilio Mola, els hi sona? L'Emilio Mola, aquella època que tenia el càrrec de director general de Seguretat Nacional, una cosa així. Era militar i va fer tot el que va poder per intentar reprimir els republicans. I em direu, què té d'importància aquest nom? Doncs el 1936, el juliol de 1936, aquest personatge, l'Emilio Mola, va ser el cervell del cop d'estat feixista. El cervell del cop d'estat no va ser Franco, eh? El Franco va ser prou hàbil, va ser bastant prou hàbil, es va situar al capdavant, fer tot el que va poder, pensant pels seus interessos, però el cervell de tot plegar va ser l'Emilio Mola, que l'any 1931 havia fet tot el possible per esclafar els republicans i la gent que demanava un canvi.
Finalment, Alfons XIII va veure que no podia comptar ni amb la policia, amb l'exèrcit, que va fer? Va claudicar i va enfilar el camí de l'exili. I mentrestant, el 14 d'abril, en les mobilitzacions, no va ser espontània. Heu de tindre present que de sota mà els republicans feien servir el telègraf, el telèfon, i s'anaven coordinant per tirar endavant aquestes mobilitzacions i fer possible el canvi i prendre el poder. Doncs es va anar proclamant la república el 14 d'abril. El primer municipi de l'estat on es va proclamar la república, a les 7 del matí, molt matiner, després ja us diré quan es va proclamar Reus, aproximadament, va ser Eibar, a Euskadi. El republicà, l'alcalde, que havia escollit alcalde, regidor més jove, socialistes republicans, van proclamar a les 7 del matí la república. El segon municipi va ser Sagaun, a Lleó, un municipi bastant petit, també es van tirar a la piscina, van ser valents, amb el coratge que tenien, i el tercer municipi va ser Haga. I després ja va haver les fitxes de dòmino. Madrid va enterrar fins a la tarda d'abril de 1900, del 14 d'abril de 1931. La primera de les grans ciutats de l'Estat on es va proclamar la república, us imagineu quina va ser? Barcelona, que era la ciutat més poblada, era la capital. Jo podem dir que la capital administrativa era Madrid, però la capital social, on bategava socialment i políticament l'Estat i Catalunya naturalment, era Barcelona. Va ser, sens dubte, un dels punts calents de la jornada. Doncs bé, durant tot el matí del 14 d'abril i la nit anterior, us podeu imaginar, Francesc Macià, Lluís Companys, els centres dels seus partits, el telèfon, comentant, què fent, esbrinant quina seria l'actitud de la policia, traient informació dels militars. Hi havia militars i policies que eren republicans, també pocs, però n'hi havia. Anaven allà, podem dir que estaven conspirant, traient informació, i finalment, a 2:15 de la tarda, aproximadament, Lluís Companys, des del balcó de l'Ajuntament, va recollir un grup dels seus seguidors amb guardaespatlles, que això no es diu mai, estaven preparats, no van anar allò espontani, van entrar dins l'Ajuntament i van proclamar la república sense adjectius, a seques. Va proclamar la república. Les imatges que teniu al cap, que tenim al cap de la plaça Sant Jaume plena de gent, és posterior. Primer sembla que van proclamar la república i hi havia d'haver 50-60 persones. Mitja hora més tard, cap als vols de les dues, és aproximada, de la tarda, Francesc Macià diuen que es va enfadar bastant pel gest aquest de Companys que es va llançar a la piscina. Doncs Francesc Macià va recollir tot el seu estat major, tots els seus seguidors, van anar, si no m'equivoco, a l'edifici de la Diputació, la Generalitat encara no existia, l'actual Palau de la Generalitat, i allà sí que va proclamar l'Estat català o la República Catalana dins la República Federal Espanyola o dins la Federació de Repúbliques Ibèriques. I em direu, quin merder de, per arreglar, quin merder de conceptes, no? Ells el que tenien eren la república, però tenien el concepte que la república a nivell de l'Estat espanyol seria federal i que hauria un tracte entre Catalunya i l'Estat d'igual a igual. Vull dir, després ja ampliaré. Macià, què fer d'aquesta manera? Es van posar d'acord, Macià podem dir que tenia més carisma, més poder, i es va imposar a Lluís Companys, vull dir, més poder polític o dominava més la situació. Per què va fer Macià aquest gest? Es va tirar a la piscina, va ser valent, la situació no estava tan clara, de dir, escolta'm, què fa la policia, què fa l'exèrcit. Macià va ser prou hàbil i va voler forçar amb aquest gest, la proclamació de la república, des de la perifèria, que es proclamés la república ja a Madrid. Va forçar la màquina, va dir, escolta'm, proclamem la república catalana, reivindiquem que Catalunya sigui un subjecte polític que tenia dret a decidir, i d'aquesta manera forcem a moure fitxa aquí, a Madrid, els republicans espanyols. Hi havia una entesa, podem dir que hi havia concòrdia, però els moviments republicà espanyol i socialista i el moviment republicà català, hi havia components que eren molt diferents. Ja us ho podeu imaginar, quin era el component, no? El nacional, La proclamació de la república a Madrid va ser la república republicà, canviem de règim, democràcia, etcètera, llibertat. A Catalunya va ser tot això, però a més es va reivindicar que el dret dels catalans i les catalanes a decidir autogovern, independència, i etcètera. Ara explicaré per què va acabar més o menys com va acabar, Me direu, va proclamar la independència? Sí i no. Va reivindicar que Catalunya era subjecte polític, que tenia dret a decidir el seu futur col·lectivament i que Catalunya havia detectat d'igual a igual
amb Madrid, és a dir, que s'havia de decidir, que més o menys és el que volem, que decideix, almenys jo, que ens respectin la nostra voluntat, jo crec que és un dret democràtic, i que ens tractin d'igual a igual. Per què ho va fer Macià? Em direu, no és l'independència seques? No, no. Era, molta gent el qualifica com a bufanúvols, però també tocava bastant de peus a terra, tenia consellers, etc. Què seria Macià? Que si proclamava només l'independència, posava en perill la república no només a Catalunya, sinó a tot l'Estat, és a dir, que hagués pogut fer un conflicte, augmentar el conflicte. També sabia que dins d'Esquerra Republicana hi havia un fràgil equilibri entre diferents ànimes, hi havia una ànima més republicana, una altra més independentista, etc. I sobretot sabia que l'independentisme, en aquella època, no era majoritària a la societat catalana. No era majoritari. Hi havia un sentiment, hi havia organitzacions independentistes, però podem dir que el sentiment majoritari és republicà federal. Anem a donar una oportunitat a una república federal, que per cert, enguany també es commemora a Catalunya el 90 anys de la fundació d'una organització que es deia Nosaltres Sols. Els hi sona, Nosaltres Sols, unes primeres agrupacions independentistes a seques de pedra picada de Catalunya. Ho dic més perquè pot ser que hi haurà algun acte, alguna xerrada, etc. Què va passar? Que amb aquest gest, Macià, de programar la república federal, catalana, era la república catalana, ho va... El fet era la República Catalana, però pressionem perquè es proclami la República Federal Espanyola a nivell de l'Estat. No va agradar a Madrid. Ja no estic parlant del govern monàrquic, m'estic referint al moviment republicà espanyol. La tarda del 14 d'abril es va proclamar la República a Madrid i ràpidament van agafar els telèfons i van començar a comunicar amb Francesc Macià i amb el govern de la República Catalana, per negociar ràpidament, escolta'm, s'ha obert un front, a veure què hem de fer per reconduir la situació. Va haver 3 dies de negociacions, uns diuen que va ser dura, els altres més conciliadora, el context també, la gent estava il·lusionada, la gent no volia més conflicte, deia, hem aconseguit l'objectiu, república, democràcia, Catalunya tindrà autogovern, etc., donem una oportunitat, etc. I finalment, després d'aquests 3 dies de negociació, Francesc Macià va dir que va ser el dia més trist de la seva vida, això ho va recalcar molt, va renunciar a la República Catalana i va acceptar substituir-la per un autogovern més o menys ampli. Algú, si no m'equivoco, no sé si va ser el Ventura, no, Gabriel Ferrer, ja no ho sé, que van proposar el nom de Generalitat de Catalunya, que ha arribat fins als nostres dies. És a dir, podem dir que es va renunciar al component més nacionalista a favor de la República Espanyola, però tenint en concepte, però tenint clar una cosa, que la República havia de ser federal. Federal, no autonomia només, federal. És a dir, el que es deia abans, que Catalunya tingués dret a la lliure a decidir el seu futur, tracte d'igual d'igual, etc. Vull dir que això és important. I es pot afirmar que a partir d'aquest moment, aquest idili momentari que hi havia entre el republicanisme espanyol i el català es va començar a esquerdar, es va començar a perdre la confiança. I no ens ha d'estranyar, principalment perquè, recalco, el republicanisme català era federal, hi havia aquest component catalanista, nacionalista, i volia que Catalunya fos reconeixida com a nació, i en canvi es pot dir que el republicanisme espanyol majoritari era uniformitzador, centralista. I que és curiós, perquè quan mesos després es va proclamar la Constitució espanyola, es va definir la república com a estado integral, res de república federal. Jo crec que és un dels grans errors històrics de la república espanyola. I què va succeir a Reus? Què va succeir a Reus? Doncs bé, poc abans de la creació d'Esquerra Republicana, el març de 1931, les diferents marques del republicanisme reusenc, els diferents partits, eren 4, no us diré el nom per no tabalar, van decidir anar units a les eleccions i van crear una candidatura unitària, conjunta, que es deia Entesa Republicana i Catalanista. Està bé el nom, ja ho diu tot, la definició. Era força atractiva i el personatge que l'encapçalava, que podem dir que era l'alcaldable, es deia Verís Fàbregas i Pàmies. Filàntrop, empresari, un d'aquests personatges de Reus que jo crec que va molt la pena reivindicar i hi ha material, una biografia i estudiar perquè és molt, molt, molt atractiu.
Aquesta candidatura va ser, era liderada per l'Evarist Fàbregas i podem dir que el partit més important era el Foment Nacionalista Republicà, que us deia abans, el que es va crear el 1906, que la bandera està a l'exposició, que era el gran partit, era, podem dir, el partit dels nacionalistes d'esquerra de la ciutat. És curiós, un incís, un altre parèntesis, l'evolució política ideològica de Fàbregas. Un dels debats que ens surtin més els últims temps és que s'ha d'enxamplar la base, no? Aquest concepte d'enxamplar la base, no? Se sent, no? Hem de ser més, hem de ser més, hem de ser més. Mireu, l'evolució política ideològica de la persona que va proclamar la República a Reus, a Evarist Fàbregas. Va començar a militar a les files del republicanisme federalista, Pi Margall, els hi sona Pi Margall, el pare del federalisme, etc., també català, evidentment, el republicanisme a l'estat espanyol sempre ha estat perifèric, no nascut al centre, sempre ha estat perifèric, ja ho diu tot. Doncs Evarist Fàbregas va començar a militar a les files del republicanisme federalista i a poc es va anar apropant al nacionalisme d'esquerra més explícit. I quan se va crear el 1906 el Foment Nacionalista Republicà, el partit aquell, la marca aquesta republicana de Reus, sabeu qui va ser el primer president? Evarist Fàbregas. Ja veieu l'evolució que va fer el seu pensament. Va evolucionar, va veure l'immobilisme de l'Estat per acceptar les reivindicacions catalanistes democràtiques i es va anar radicalitzant. Doncs bé, l'entesa republicana catalanista, aquesta coalició que es va presentar a Reus, a tots els partits republicans, el seu lema era, jo crec que ho diu tot, per Reus, per Catalunya i per la República. Per fer un Reus pensant pel benestar social, un Reus de progrés, de mirar cap al futur, Catalunya per l'autogovern i l'autodeterminació de Catalunya i per la República, per la llibertat, per la democràcia, etc. I a més, més enllà d'aquestes paraules, de l'ideari més, diguéssim, ideològic polític, van presentar un programa polític molt interessant, està publicat a la premsa de l'època, on proposava aquesta candidatura diferents millores socials i econòmiques per a la ciutat. Un programa de capgirem Reus, anem a lluitar per la República, per l'autodeterminació de Catalunya, però per Reus, per millorar Reus. I mireu, 4 o 5 propostes, només, no vull atabalar. L'impuls de la cultura i de l'educació. L'educació i la cultura sempre ha estat un dels pilars, les obsessions, si voleu, del republicanisme, de la democràcia. Millorar el clavegueram, la salut pública. Ja veieu, pensaven a grans trets, però també miraven la vida quotidiana dels reusencs i les reusenques. També l'estímul del laïcisme. L'Església aquella època tenia un pes molt gran a la societat i era un pes més aviat negatiu. I ells que volien, doncs, separem l'Estat, la vida pública de l'Església, respectant cadascú, la creença de cadascú. Què més, també? Catalanització de l'escola. Aquella època el català naturalment havia estat reprimit durant la dictadura de Primo de Rivera i ells volien que el català fos la llengua vehicular, donant-li prioritat. I un altre element, ja veieu, concret, la construcció d'una plaça del mercat a Reus. Ja veieu, propostes, diguéssim, maximalistes, però també hi havia per millorar la vida quotidiana dels reusencs i les reusenques. I què va passar a les eleccions del 12 d'abril? Doncs el triomf republicà fou rotund a Reus, rotund, això sí que no n'hi ha dubte. Va haver una participació del 70%, molt, molt elevada aquella època. Penseu que les dones encara no tenien dret a votar, Vull dir, pensem-ho, teníeu, és a dir, que la democràcia no era complerta, Tot el contrari, les mancances eren molt, molt exagerades. Doncs una participació del 70%, la candidatura republicana va obtenir 21 dels 29 escons en joc. És a dir, els 29 regidors que s'havien d'escollir en van aconseguir 21. Majoria absolutíssima. I qui era al capdavant de tot? L'Evarist Fàbregas, l'alcaldable, la cara visible i podem dir el més... Era el Francesc Macià de Reus, si em permeteu fer l'equiparació, una persona amb carisma, entranyable, etc., ajudava la gent, etc., un personatge molt, molt interessant, com deia abans. Què va passar, doncs? El 12 d'abril tenim aquesta victòria rotunda, per la tarda vespre del 12 d'abril ja va començar a haver mobilitzacions dels republicans i, naturalment, davant aquests resultats i el que passava al conjunt de l'Estat i a Catalunya, van començar a agafar el telèfon, com deia abans, i van començar a fer conferències telefòniques preguntant, escolta'm, què passa a Barcelona, què hem de fer? Podia haver tensió a l'ambient. La cosa no va ser tan espontània. I mireu, quan hi ha la proclamació de la República, la imatge que sempre ens ve són de les fotografies esplèndides que tenim a l'exposició. Gent al carrer,
alegria, reivindicació pacífica, democràcia, to festiu. Naturalment va ser així, eh? El poble, podem dir que l'imatge romàntica va sortir al carrer. Ho sona, no? Ho sona, no? Sortir al carrer i reivindicar pacíficament. Però podem dir que la proclamació de la República va haver dos nivells. Va haver aquest, el to festiu, les mobilitzacions de la gent, però també va haver un altre nivell, no tan visible, naturalment, que no surt a les fotografies, que podem veure ser un treball més dissimulat. I quin era? Doncs fer possible que la proclamació de la República, més enllà de la mobilització, va haver militants republicans que de sota mà va fer tot el possible, després us diré alguns exemples, que la cosa no es descontrolés i que pogués tirar endavant el projecte republicà. La proclamació de República a Reus, si el 12 d'abril el triomf electoral va ser rotund, podem dir, jo ho he qualificat ja amb diferents xerrades, que la proclamació de República a la nostra ciutat va ser un passeig triomfal. Va ser molt plàcida, va ser un passeig triomfal. Vull dir, la majoria era tan àmplia, la majoria estan tan ben preparats, que sembla que en principi que l'esforç no va ser gaire elevat. Davant els creixents rumors que arribaven, que Alfons XIII s'exiliava, que estava caient la monarquia i que tot era possible, l'il·lusió col·lectiva d'aquest tant en tant podem viure, la matinada del 14 d'abril, si no m'equivoco, cap a les 2 de la matinada del 14 d'abril, els regidors republicans, encapçalats per l'avís Fàbregas, es van reunir al local del Foment Republicà Nacionalista, que era el carrer de la Perla, allà a prop de la plaça, de la plaça del Prim. Es van reunir, aquest edifici el van tirar, el van enrunar, si no m'equivoco, als anys 80, i durant molt de temps ha hagut l'Interesport, la botiga aquella d'esport, ja que la nau està, l'edifici està abandonat, sense ús. Doncs es van reunir i els regidors es van constituir en una junta revolucionària. El nom, ells mateixos, junta revolucionària. Em direu, anaven a fer una revolució? En certa manera es pot considerar que el 14 d'abril va ser una revolució, però una revolució incompleta, perquè no es va poder completar per l'esclat de la Guerra Civil. Doncs es van constituir en aquesta junta revolucionària, per què? Doncs per preparar-ho tot, per fer possible el què? L'ocupació del poder, l'ocupació de l'Ajuntament i poder proclamar la República. Ja us podeu imaginar que durant tota la matinada havien d'estar enganxats al telèfon, trucant sobretot a Barcelona i tenint també naturalment Tarragona, etc. Això sí, Reus podem dir que va ser un dels puntals de la proclamació de la República a nivell del sud de Catalunya. Era la ciutat, pot ser més, com deia abans, on hi havia més ebullició social, política, amb aquest caràcter que ens defineix una mica els reusencs i les reusenques de tirar endavant. I doncs si al local aquest polític del Casal de la Perla estaven reunits, diguéssim, els dirigents republicans i anaven amb els telèfons, etc., atents, a veure quines eren les passes que havien de fer, va haver un altre local a Reus, és curiós, on s'anaven reunint els militants republicans i escoltaven la ràdio i estaven atents a les notícies. I era la cantonada del carrer de Sant Joan amb la plaça Prim, que avui en dia hi ha un banc, hi ha una caixa. En aquella època hi havia el Bol d'Or, que era un cafè, el Bol d'Or, que hi ha una fotografia, eh? I em diria, ostres, sí, doncs reunien allà el cafè, se podeu imaginar, 300, 400, 500 persones celebrant el triomf electoral, amb ganes de tirar endavant, també aquesta alegria, l'eufòria col·lectiva, i també atents, entre cometes, a les ordres, esperant instruccions, i durant tota la nit vam haver crits, eh? I la gent, un dels crits més corejats d'aquella època, d'aquell període, era «Mori Cambó, visca Macià». Cambó com a representant, mori metafòricament, és fruit de l'eufòria col·lectiva, representava, diguéssim, el catalanisme aquell que s'havia venut a la dinastia, a la monarquia, conservador, és a dir, el que no tenia valentia, i naturalment Macià que representava, tot el contrari, penseu que Macià era militar, va renunciar a la carrera militar, va conspirar, es va haver d'exiliar, va renunciar a part de la seva fortuna, una persona, és a dir, que va arriscar el seu confort, com l'avís Fàbregas, per tirar endavant, doncs, mori Cambó, visca Macià, un crit de guerra d'aquells dies. Doncs va passar així la nit. Me preguntareu, van dormir molt o poc? Jo m'imagino que no havien de dormir, jo no hagués dormit, dels nervis i de tot, a veure què anaven a fer i què s'havia de fer. I finalment, el 14 d'abril, com deia abans al començament de tot, un dia esplèndid de primavera, ho diuen totes les cròniques dels diaris, bon temps, aquesta primavera mediterrània que ens agrada tant tots i a totes, la gent se va anar concentrant al voltant del Casal de la Perla, cada vegada més gent, centenars de persones, i a Bol d'Or, també, vull dir, celebrant, dient, ostres,
Jo m'imagino que la gent aniria anar apretant, tirem endavant, vinga, va, fem-ho possible, va, que és possible. La il·lusió col·lectiva, no cal que us expliqui que ens recordi això, eh? El poder que tenim la gent si volem. Vull dir que això ens ho hem de fer nostre, eh? Ens ho hem de creure. Doncs es va anar reunint, em direu, quanta gent? Jo crec que havíem d'arribar a ser milers de persones, de totes les classes socials, dones, nens, etc., treballadors, la gent va abandonar les feines, espontàniament, vull dir, la tarda va ser més organitzat, etc. I finalment, què va passar? Doncs que es calcula que a partir de 3:45 de la tarda va començar a arribar notícies de Barcelona que tant Companys com Macià havien proclamat la república, que havia que estava caient la monarquia, i que va decidir Evarist Fabra i els seus companys, la Junta Revolucionària, doncs posar-se en acció. Van decidir, vinga, creuem la línia vermella i tirem endavant. I què van fer? Doncs van treure les banderes. Una de les banderes del proclamació de la república va ser la que tenim a l'exposició, vull dir que és un document d'aquests, una peça artística, patrimonial, molt important per la ciutat, del valor que té, poques ciutats en tenen una de similar. Doncs van treure les banderes, l'Evarist Fabra al capdavant, i festivament, democràticament, pacíficament, la gent va sortir al carrer en manifestació de la plaça Prim i es van dirigir cap a l'Ajuntament per ocupar, per dir, ei, anem a proclamar la república, no ens aturareu. Sabeu la força aquesta col·lectiva? I em direu, van anar cap a la plaça Mercadal? No. És curiós perquè en aquella època l'edifici històric, l'Ajuntament, la Casa de Vila, l'estaven reformant, estaven obres, van estar durant molts anys amb obres, i em preguntareu on estava l'Ajuntament en aquella època? A l'antic convent de Sant Francesc, on avui s'ubica l'Institut Salvador Vilaseca. Allà es va plogar, hi havia l'Ajuntament i el Saló de Plens i tota l'activitat estava allà. Què va passar? Van arribant manifestants, amb Evarist Fabra i els seus acompanyants. No us penseu, tampoc no estaven preparats. I m'imagino que havien d'estar organitzats, eh? Un sector que havia d'estar servei d'ordre, gent que havia de controlar una mica la situació. Doncs van entrar dins, no per la força, pacíficament dins de l'edifici. Es van dirigir al despatx de l'alcalde. L'alcalde d'aquella època era el Josep Caixés, que era catedràtic de l'Institut de la Ciutat, una persona lliga regionalista, moderada, no havia d'estar gaire contenta, però què va fer? Va respectar la voluntat popular. Va veure que no havia res a fer, va entregar la vara simbòlicament d'alcalde a l'Evarist Fàbregas, l'Evarist Fàbregas s'havia convertit en alcalde, i què va passar? Va sortir un dels balcons laterals de l'Institut, d'avui en dia, de l'Institut Vilaseca, i va proclamar la república. I em preguntareu, quina república? Doncs com la de Barcelona. En principi era la República Catalana, perquè qui marcava les normes, la línia a seguir era Barcelona, i m'imagino que van trucar, era amic del Francesc Macià, havien de trucar, proclamem la república, però insisteixo, República Catalana, esperant que hi hauria una república federal o una federació ibèrica. La gent alegre, no? Es proclama la república, va haver algun petit incident amb algun policia, que es veu que va treure l'arma per amenaçar, res, tot neutralitzat. Un grup de joves vam agafar una bandera republicana històrica, tricolor espanyola, la vam penjar al capdamunt del campanar, de la Prioral. Les campanes de la Prioral repicaven d'alegria, com els grans dies, això també ho hem viscut. I l'únic incident, si volem dir, o això que diuen, hòstia, va ser un golpe d'estado, doncs que algun, m'imagino, els més arrauxats, van agafar el retrat d'Alfons XIII, que hi havia a l'Ajuntament, al Saló de Plens, sempre hi ha la fotografia del cap d'estat, o teòricament hi ha de ser, el van tirar per la finestra, el van baixar, el van fer mil bocins, el van cremar allà a la plaça d'Hèrcules. Ja veieu, eh? I un dels que van cremar va ser el Salvador Torrell, que era llibreter de la ciutat, un personatge també molt, molt, molt peculiar. També crec que es van destruir els retrats que hi havia d'Alfons XIII de les escoles, etc. És a dir, en definitiva, cap a 4:00 PM, la república estava proclamada a Reus. Abans us comentava allò dels dos nivells. Se'n recorden, no? El tema més de mobilització pacífica, perquè hi havia gent que de sota mà anava treballant més dissimuladament per fer possible la república. Doncs he trobat documentació que així no ho certifica a nivell de Reus. I em direu, quins van ser aquests moviments, entre cometes, més dissimulats, clandestins? Doncs sabem que hi havia el Jaume Simó Bofarull, un personatge republicà de Reus, va ser alcalde, va ser president del Centre de Lectura, va ser governador civil de Girona, va ser diputat, un personatge també que s'hauria d'estudiar molt bé, molt, molt, molt atractiu i també polèmic. Doncs Jaume Simó Bofarull, amb més companys seus, sabeu que es va encarregar de controlar la situació. I em direu, com va controlar la situació? Doncs van anar a ocupar l'oficina de telègraf,
clar, s'havia de controlar la comunicació, m'imagino que van controlar la centraleta de telèfons, clar, partint de tot controlat perquè no hagués cap moviment raro, i també van anar a ocupar o controlar, posar sota control la Guàrdia Urbana, la Policia Municipal i la Guàrdia Rural. Ja veieu els moviments, el que us deia, mobilització popular, nosaltres a sota mà es van mobilitzar per tindre la situació controlada. Què més a més? Quins moviments va haver més? Mireu, el Fàbregas, ja com a alcalde, l'Evarist Fàbregas, ja proclamada la República, a Reus aquella època hi havia els quarters, hi havia una petita unitat militar, doncs ràpidament l'Evarist Fàbregas va trucar al cap del destacament militar de Reus i li va, m'imagino, li va reclamar que aquests militars fossin lleials a la República. I sembla ser que així va ser, no van fer cap gesto, no va haver res. L'endemà es van als quarters i també es va penjar la bandera republicana, que les fotografies també estan a l'exposició. I un altre gest, em direu, home, i tanta gent al carrer, sempre fa respecte, no? Tanta gent al carrer i tot això. Ells eren conscients, la situació s'havia de controlar, la gent estava eufòrica, les manifestacions eren contínues, el mateix 14 d'abril, grup de joves anaven celebrant la República i van estar fins a altes hores de la matinada cridant el Mori Cambó i Visca Macià, la gent al Voldor. Doncs què va fer l'Evarist Fàbregas i els seus companys? Van crear una milícia com un cos auxiliar per ajudar la policia, eh? Ja veieu com funcionava, eh? Es deia Guàrdia Cívica Republicana. És a dir, els militants republicans més organitzats es van apuntar, jo m'imagino que anaven sense armes, i es va crear com una guàrdia cívica per controlar l'ordre, perquè als carrers la gent estigués tranquil·la, controlar l'oficina de telègrafs, com els hi deia, la de telèfons, etc, etc, etc. Em preguntareu, va haver algun incident? No. Res greu, eh? La gent, tot va ser molt, molt, molt pacífic. I mireu, el tema de l'independentisme, per recuperar un altre nom històric, aquesta Guàrdia Cívica Republicana, el seu cap a Reus, vaig trobar el document, el seu cap, la persona que la dirigia, era l'Esteve Massaguer. I em direu, qui és aquest personatge? Era un militant republicà, independentista, que l'any 1927, uns anys abans, havia creat el partit de Macià, Estat Català de Clandestinitat, l'havia creat a Reus. Ja veieu com totes les peces, vull dir que la cosa no va ser tan improvisada i tot va lligant. Què més? Doncs el 14 d'abril, com deia, a la tarda es proclama a Madrid, ja havia fugit el Fons 13, alegria, a la tarda del 14 d'abril va tornar a haver més mobilitzacions a Reus, va haver un castell de focs, que la fotografia la trobareu a baix, i mireu la fotografia després. A Castell de Focs eren, no com l'entenem avui en dia, eh? Els coets que s'enlairen, sinó eren més... Sabeu el dia de completes per la Festa Major? Que des de fa uns anys se fan aquells focs allà enmig de la plaça, després de la tronada, que són bastant atractius, doncs s'il·luminaven uns rètols, i el rètol, un dels castells de foc que es va encendre a Reus, era Visca la República Catalana. Ja veure, això de forçar, eh? I teniu la fotografia a baix. Què més? Per exemple, uns joves van anar al monument del general Prim, uns joves van penjar la bandera comunista, clar, era la voluntat de millorar la classe treballadora majoritària, millorar les condicions socials dels treballadors i treballadores, etc. I tot seguit, uns joves van penjar la bandera republicana tricolor i la senyera. Les tres simbolitzaven el Prim. Es veu alguna fotografia també. I l'endemà, el 15 d'abril, l'endemà també sempre són importants, allò és que l'atenció ja es deixava anar. Va ser declarat un dia de festa, la gent no va anar a treballar, va continuar havent manifestacions massives, jo crec que va haver unes manifestacions més massives d'aquella època, també es veu les fotografies, tothom amb les banderes, és la fotografia de la nena, sabeu de la nena, que surt aquella nena, que per cert l'Evarist Fàbregas li va regalar una caixa de bombons en finalitzar la manifestació, va ser, podem dir, un dels protagonistes del dia. I un altre gest important va ser el que us he dit abans, els quarters militars de Reus, que estaven a la plaça Llibertat, doncs van anar un grup de gent, també surt les fotografies, amb la bandera espanyola republicana, van penjar la bandera espanyola republicana i els militars se van quadrar. Era com un reconeixement que s'havia proclamat la República Catalana i Espanyola. I a partir d'aquí, aquí ja comença una altra història, eh? Una altra xerrada que tocaria, els reptes de la República. Sent molt breu, no, el projecte republicà necessitava molt, molt, molt de temps i no en va tenir. Si es va proclamar l'abril del 31, des del primer dia, sectors de dretes, sectors militars i una part de l'Església va començar a conspirar contra la República. I no conspiraven pacíficament. El que volien era un cop de força per derruir la República i ensorrar tot el que significava. I què podem dir? Que aquella època, pensin que tant
potser Catalunya no tant, però el conjunt de l'Estat es podia tenir una estructura social, econòmica i política que es podia definir com medieval, no, de feudalisme, entre cometes. Què vol dir això? Una economia molt, molt dependent de l'agricultura. L'Església tenia un poder increïble, per exemple, amb l'educació, els cacics dels pobles, per aquí al Baix Camp, personatges que tenien el poder polític i controlaven el vot dels seus conciutadans. És a dir, una ciutat molt... molt... L'alfabetisme, per exemple, el nivell d'analfabets a Reus l'any 34 era del 21% de la població. I ja s'havia desenvolupat el tema de les escoles. És a dir, la situació era molt difícil. Els reptes que tenia la República eren enormes. I quins reptes eren aquests de la República? Era implantar una democràcia, era el dret de les dones, a ser no només únicament el vot, que això és molt important, que les dones tinguessin protagonisme en la vida política, social i cultural. Esquerra Republicana, a Reus, l'any 32, el seu grup femení tenia 250 militants. 250 dones militants Esquerra Republicana de Catalunya, amb una població d'uns 30.000 habitants. És un bon percentatge. És a dir, la dona reivindicava poder votar, però ser ella, poder participar plenament de la vida quotidiana de les societats. Els joves, els i les joves també reivindicaven el seu paper protagonista, com el que ens reivindiquen avui en dia. Què va passar fa unes setmanes? El malestar, vam veure el malestar del jovent, no?, d'avui en dia, com es van manifestar als carrers d'algunes ciutats. Els joves també reivindiquen no em dieu que sóc jove, que jo no sóc jove, les generacions que venen també. Què reivindicava la República? Millores a nivell social. No hi havia l'estat del benestar que entenem. Les condicions de treball d'aquella època eren molt, molt dures. Treball infantil, explotació de les dones, explotació dels treballadors en general, etc. L'educació... hi ha algunes dades que diuen que el govern de la República, que no era perfecte, de Madrid, va fer un edicte, anomenava 7.000 funcionaris professors. 7.000. I algunes dades diuen que durant els anys que va assistir la República, a l'Estat, al conjunt de l'Estat, es van crear 16.000 escoles. 16.000 escoles, eh? I l'escola era per ensenyar als nens i nenes a llegir i a escriure, però per crear republicans. És a dir, persones lliures, demòcrates, el concepte de l'escola aquella època. Hi havia pobles que el mestre era el pilar de la democràcia d'aquell municipi. I que més, un altre element també que ens interessa, el reconeixement de la realitat plurinacional de l'Estat espanyol, reconèixer que Catalunya era una nació i que tenia dret a l'autogovern. Aquí ja entraria el tema del debat. I el context, i amb això ja acabo i deixo ja si teniu preguntes, etc, que el context, jo sempre dic que la República Catalana / Espanyola, perquè va ser així, va néixer en el moment menys adequat, històric menys adequat. I em direu per què? Doncs va néixer en el context de la crisi derivada del crac del 1929, van disminuir les importacions, les inversions estrangeres que eren importants es van ensorrar, l'atur va augmentar moltíssim, a Reus va ser un dels principals xacres socials, i al costat de la crisi econòmica derivada del crac del 29, penseu, podem dir una cosa que ens sona el que està passant avui en dia, que passava a nivell d'Europa, que passava a Itàlia, que passava a Alemanya. Borja Riquer, un dels millors historiadors, jo crec que el millor historiador que tenim ara mateix al nostre país, sempre ell diu, sempre ho deia, repetia, que l'Europa dels anys 30 no era l'Europa de les democràcies, sinó era l'Europa de les dictadures. I com ho argumenta ell? Doncs amb xifres, com sempre, contrastades. El 1931, a Europa hi havia 28 estats constituïts. Doncs el 1931, a l'any de proclamació de la República, hi havia 6 règims autoritaris a Europa. L'any 1936, el d'esclat de la guerra, ja n'hi havia 13 estats autoritaris. I l'any 1939, amb el triomf de la dictadura del bàndol feixista, a Europa hi havia 17 règims autoritaris. Per això dic que la República va vindre un dels moments menys idonis. D'aquí s'explica tot el que va passar, que ja seria un altre tema. I fins aquí, que pot ser que m'ha allargat una mica. Si teniu alguna pregunta, dubte...
ara comencem el torn de paraules, si teniu alguna pregunta. Mira allà al fons. Sí. Gandhi va aconseguir la llibertat per la Índia en 30 anys. Nosaltres en portem 5. Amén. Insisteixo el que deia abans, la història no és una fórmula màgica, no es torna a repetir, sí, això que es diu la frase de Munir, la història es repeteix, sí i no, però ens ajuda a posar les coses en context. Vull dir, ja, insisteixo, el Josep Fontana, l'historiador que va morir, el millor historiador que ha hagut, jo crec, a Catalunya, a nivell de l'Estat i a nivell europeu, sempre deia que els historiadors no tenien la veritat absoluta, cert, naturalment, i ell sempre deia, però poden ajudar a pensar i a creure a les coses, que no hi ha ni un blanc i negre, sinó hi ha molt de contrast. I és el que us dic, jo crec que la història, i tenim sort perquè a nivell de Reus, a nivell del país, hi ha bona història, bons historiadors, ens ajuda a entendre el present. Per això dels ànims que deia abans, per això dic, la història, jo us ho dic, no hi ha una fórmula màgica, molta gent em diu, tu com ho veus? Clar, jo ho veig de la meva manera, m'influeix, no em fou cas tampoc, però si teniu moltes eines avui en dia, molts bons llibres, ens pot ajudar a entendre què ha passat, per què hem arribat aquí i veure o dibuixar, perfilar quines possibilitats tenim davant nostre. Hi ha més preguntes? Ah, mira, Jaume. Jo volia dir que l'any 29 hi va haver aquella recessió econòmica tan forta i de molt malestar. Ara estem en una pandèmia. Fa poc parlàvem amb el Cari Oliveres i deia, aquest és el moment del canvi radical. Canvieu tot. Però la pandèmia ens ha pogut venir. Ens podria ajudar, però sembla que no ens ho sigui. Llavors hi havia el telèfon i la... I el telèfon. Ara hi ha Telecinco. I moltes altres històries. Ara diga bé. Totalment d'acord. Totalment d'acord, eh? Vull dir, vinga, va, xerrem, que està bé que estem fent una mica de teràpia col·lectiva. No, no, que va molt bé aquest exercici, és el que necessitem, i més amb la pandèmia tot el que està passant, eh? Us sona el nom Chomsky? O el sociolingüista, una de les menys crítiques més increïbles que hi ha, perquè no sé si té 80 i escaig d'anys, encara és tal no lucid, és que és increïble, eh? Crític fins a la mèdula, eh? Sap el que està passant aquí, s'ha posicionat també, etc. Ell té una teoria superinteressant que es diu la fabricació del consens. I em direu què és? La manipulació dels mitjans d'informació. Jo sempre dic, les eines que tenim avui en dia, mòbil, ordinador, internet, etc., són útils, però clar, tot és una arma a doble fil. Perquè, per exemple, també es diu que molta gent avui en dia s'està tancant amb si mateixa perquè es tanca amb aquest món virtual. Vull dir que és el que deia abans, a saber, ni blanc ni negre. I per què ho dic, això? Confiem més en nosaltres mateixes. Hi ha vegades que molta gent diu, tu per què saps història? Oblideu-se qui sap, qui no sap. Tots tenim la nostra experiència vital, tots tenim ulls, tots tenim neurones, tot i totes. És a dir, que podem mirar telenotícies, podem mirar Telecinco amb ulls crítics, etc. Però escolta'm, siguem crítics i sabem mirar la realitat, el nostre entorn. Tots hem viscut. Vull dir, jo he viscut, molts de vostès han tingut més experiència que nosaltres. Han viscut el que es va dir la transició democràtica. Jo soc molt crític, com se poden imaginar. Però clar, jo gràcies a vostès he après el que va ser la transició. O el que anomenen, eh? Vull dir, la presa de pèl, per mi ja personalment, ens ha presa de pèl, ens ha conduït a aquest carreró sense sortida. A nivell nacional, a nivell social, eh? Ho estic dient en general. Però clar, el que deies, pensem per nosaltres mateixes. Jo crec que l'important d'aquests debats o d'aquests actes, etc., és que jo puc dir unes coses, podeu trobar encertades o no, jo intento ser rigorós, tot està documentat, però escolta'm, després podem reflexionar, pensar, jo crec que tots tenim capacitat per tirar endavant. I el que m'ha agradat, optimisme, sobretot optimisme.
Jo sempre ho dic, ostres, aquí s'ha viscut una guerra. Ostres, la situació... Ara, miren, estic en un projecte, faig una mica d'autobombo, de sobre els deportats reusencs que van acabar als camps nazis. Ja porto una llista de 35 persones de Reus, nascudes o veïnes de Reus, que van acabar als camps nazis. Terrible, terrible. D'ells, em dirà, van morir tots, no? Però la majoria. Un és Estanislau Pedrola Rovira. Era el fotògraf. Moltes de les seves fotografies estan a baix. Es va exiliar després de la guerra, va ser membre de la resistència francesa i el van enviar al camp... El van capturar a la Gestapo, l'havien de torturar, ho havia de passar molt malament. L'any 1944, que és un dels pitjors anys de la Segona Guerra Mundial, i el van enviar i fou assassinat al camp de Flossenbürg. Ja se poden imaginar el que va viure. Però ho dic això, perquè si mirem, hem de tindre perspectiva, si el país, la societat, la nostra i qualsevol, ha superat guerres, ha superat situacions tan crítiques de la Segona Guerra Mundial, i tot... Som capaços de tirar endavant ara la situació. Per això jo crec que hem de ser optimistes, hem de creure nosaltres mateixos i mateixes, perquè si no la societat no hagués evolucionat. Per això trobo que hem de perdre, abans ho estàvem parlant, perdem una mica la por i s'han de fer actes, naturalment amb separació, amb la distància, sempre això per damunt de tot, la salut de tothom és important, però escolta'm, creure en nosaltres mateixos és optimista i mirar cap endavant. Hem de confiar en nosaltres mateixes. Ja sé que és una mica de teràpia, eh? Bueno, si no hi ha... Ah, sí, hi ha una pregunta. Sí, sí, sí. Sí, tant. Hi ha una entrevista de la Cristina Fallaràs, que he corregut per les xarxes socials, que li fa a l'Adolfo Suárez, en la qual l'Adolfo Suárez explica d'una manera així discreta i amagada que les potències europees li van demanar en el moment que es va morir Franco que fes un referèndum per si monarquia o república. Bé, es veu que en aquell moment el CIS d'aquella època es veu que donava clarament el resultat a favor de la república. I aleshores bueno, van introduir la monarquia dins de la Constitució i allà ho van votar tota la vegada. No? Pregunta, si avui en dia, va, primer m'agradaria saber si això ho confirmaries. I segon, si avui en dia es fes un referèndum a nivell estatal, ja no solament a Catalunya, si a favor de la república o la monarquia, què passaria? No. Sí, sí, no, jo dic la meva opinió, però és la meva opinió, eh? Recordeu, tothom té la nostra opinió, és important la de tothom, eh? Amb la primera pregunta, és possible... Jo sempre parlo molt, quan fem història, mirem els fets històrics, qualsevol, estic parlant tant de la Guerra Civil, per exemple, l'altre dia parlava amb la Neus, que és un estudiant d'història que puntal, o el tema de la Guerra de Successió, els fets de 1714, hem de mirar el context internacional. Hi ha una cosa que diu sonen geopolítica i geoestratègia, està molt de moda, és a dir, com la geografia, els interessos econòmics, polítics... generals influeixen en un problema, una qüestió, un conflicte local, nacional, ja m'enteneu, l'entorn. Hi ha vegades que sento parlar de l'estat espanyol amb menyspreu. Allò és de dir, hòstia, l'estat espanyol, com pot ser? No caiguem en aquest error. L'estat espanyol, amb la geoestratègia, amb la geopolítica, és molt, molt, molt important. I la prova que tenim és que hi ha bases nord-americanes. Bases nord-americanes. I em direu, quina importància té? El mar Mediterrani té la seva importància. Què va passar fa unes setmanes al canal de Suez? Com va quedar bloquejat? Déu-n'hi-do, els moviments, per això ho dic, i l'estret i tot. Per què ho dic, això? Perquè des de sempre, des de nivell europeu, s'han interessat, o les grans potències del moment s'han interessat, quin havia de ser el futur de l'estat espanyol. El que em comenta vostè, em sona també, he llegit articles, hi ha algun llibre publicat que des de la socialdemocràcia alemanya, amb contacte amb Anglaterra, França i Estats Units, van finançar l'operació Felipe González del PSOE, un partit que no tenia gaire recursos i ens va passar a tenir aquella imatge tan moderna i tan recursos que els interessava, crear un partit que consolidés el règim que els interessava. I un altre tema, aquest sí que me'l conec més, durant la Guerra Civil. Durant la Guerra Civil va tindre por, que el general van tindre por des de França, els aliats, Estats Units, el Regne Unit i l'estat francès, des de l'exili, que Franco donés suport a què? A l'eix. Franco donava suport a l'eix, ideològic, material, divisió azul, etc. Però que participés en la guerra. Saben què va fer el Regne Unit, el govern del Regne Unit?
va gastar-se, això està demostrat per l'Àngel Viñas, un dels millors historiadors actuals amb la Guerra Civil, van gastar milions de pessetes i lliures esterlines, suposo que fent el canvi, en subornar, literalment, els generals que hi havia, falangistes o no, al voltant del general Franco, perquè convencessin el cap d'estat, el general Franco, que no entrés l'estat espanyol en guerra. Vull dir que és totalment possible, eh? Vull dir que hi ha aquestes influències, eh? Girem la truita, la gent que diu, que moltes veus, el tema de Catalunya no interessa a nivell europeu. Catalunya està ben situada, estratègicament, ports de gran importància, Barcelona, el de Tarragona, aeroport del Prat, i la força que té el país, eh? Amb turisme, cultural, etc. Que tampoc no menyspreïn, eh? Que també podem dir que és un bon cireta del pastís. Eh? Aquests menyspreus, per això tot s'ha de posar en context, com us deia abans. I el tema del referèndum. Jo crec que les noves generacions, com deia abans que hagin canvis, les noves generacions canvien. Jo trobo que a nivell de l'Estat, no oblidem, com va passar la terror de l'any 2017, a Madrid va haver manifestacions bastant importants. No oblidem, eh? I van haver càrregues policials, Dani Gallardo, etc. Me direu, són pocs. Hi ha gent que em diu que fa 30 anys aquí la gent que reivindicava l'autodeterminació i la independència eren pocs. I ara són més. Per això jo crec que el canvi de la mentalitat entre els joves, jo crec que va evolucionant. Que aquí siguin majoritaris, ho desconec. Clar, jo me conec més l'entorn. Conec alguna persona? Sí. El que passa que també hi ha un altre factor. L'Estat. Què farà l'Estat? Jo, l'Estat farà tot el possible per impedir que guanyés un sí. Perquè jo el que aprenc amb la història, o el que he anat aprenent, aprenc, eh? Perquè jo intento anar llegint, eh? Vull dir, no és allò, ostres, no, anar actualitzant, és que l'ADN de l'Estat espanyol, ara li diré el règim del 78, que hi ha gent que no li agrada el terme, a mi m'agrada el concepte, eh? Règim del 78, m'agrada bastant, en plan científic, eh? Vull dir que ho defineix molt. Si mires l'evolució de l'Estat espanyol des del segle XIX, quan es va crear l'Estat liberal, les carreteres, els ferrocarrils, això ho estudia molt bé el Borja Riquet, té un llibre molt publicat, te dones compte que hi ha uns pilars que no es poden tocar, sagrats. Un, quin és? L'unitat nacional, intocable, aquest nacionalisme excloent, perquè el nacionalisme espanyol sí que és excloent, ho demostra durant, no tot, però majoritàriament és excloent, i el pes de la monarquia. El pes de la monarquia. La monarquia és un element imprescindible de la ideologia dominant a l'Estat espanyol, de l'Estat, la monarquia. Ells han de ser monàrquics. No entenen que la república també podia ser molt, molt, molt espanyola. Els pilars és aquesta monarquia, és aquest nacionalisme tan excloent, i una altra que em diria, la idea conservadora, aquesta por als canvis. Clar, jo crec que això frenarà, és possible que freni, o que intentin. Jo ho hem viscut, la Guerra Bruta, nosaltres ho hem viscut, però no oblidem que abans de nosaltres va haver un país de l'Estat espanyol que es deia Euskal Herria, que van triar unes opcions de lluita que no podem estar d'acord, naturalment, el conflicte que va haver, però no oblidem que la violència no va ser d'un costat tampoc. També hi ha violència des de l'altre costat. Quan se parla d'Estat estem parlant d'un instrument que vol dominar la població, eh? L'Estat no és tan inofensiu com ens creiem. Jo no sé què sortiria, però em temo que l'Estat reaccionaria per impedir com han reaccionat a l'Estat italià, com ha reaccionat l'Estat francès, com ha reaccionat l'Estat anglès, eh? Vull dir, per impedir... I la gent me diu, Anglaterra són diferents. Jo he viatjat a Irlanda del Nord, he conegut, he parlat amb gent d'Irlanda del Nord i conec una mica la història, molt mínima, saben què va passar, no? Què passa a Irlanda del Nord, no? Hi ha també un conflicte d'identitats. Allà va haver una guerra bruta de l'Estat anglès, brutal, eh? Els morts són 4.000 morts, eh? Nens, dones i qualsevol. I em direu, ostres, van permetre l'últim referèndum a Escòcia, se'n recorden, no? Van permetre el referèndum a Escòcia perquè sabien perfectament que guanyaria el no. Ara, com saben que les enquestes sembla que tiri cap allà i que ha hagut un canvi de mentalitat, que els escocesos estan creient que poden ser un poble lliure i tirar endavant per ells mateixos, no és tan inofensiu, eh? Tot no és, ei, són demòcrates, feu el referèndum. Digues. Sí, que és.
I és l'avenç del capitalisme com un fenomen definitori a nivell social, a nivell econòmic i també a les mentalitats, que això és molt legal, no soc tan partidària, però penso que també és adequat. I aleshores que al final el capitalisme entra en una dialèctica, genera una retòrica i també acaba consolidant un discurs de control, que moltes vegades ho podríem identificar amb l'anterior poder de la religió com a fenomen també molt definitori en una època o en un període que soc molt de modes de producció, no? Jo soc medievalista, feudalista en els 90. Aleshores, clar, tenint en compte el creixent capitalisme, el liberalisme, el que implica, la desinformació, etc., és un element que s'ha de tenir en compte a l'hora de poder-nos situar en nous paradigmes i nous escenaris. Ja no és tant un component nacional, ja no és tant un trànsit del segle XIX al segle XX, revolucions i guerres civils, sinó que ens enfrontem a un nou sistema econòmic que deixa de ser només un sistema econòmic i acaba definint i acaba consolidant-se en les mentalitats i en tot aquest tipus. Ja està. Les noves generacions. Molt bé. Hem d'anar acabant, que hem de tancar. Sí, sí. Molt bé, doncs hauríem d'anar acabant perquè s'ha fet una mica tard. Agrair-te l'estona tan amena i tota la informació que ens has donat, que ens ha donat molt per pensar durant molts dies, i donar les gràcies al Josep Maria Batet perquè s'encarrega sempre que li demanem des de Construïm de l'aspecte audiovisual. Moltes gràcies i moltes gràcies a tots.